I nosaltres ens hem reconvertit, hem hagut de fer... El dia 12 de març vèiem que el 14 ens havíem de confinar i vam decidir replantejar-ho tot de dalt a baix. I aquest any el que hem fet és convocar a tots els sectors econòmics premis d'innovació per sortir de la crisi. I estem premiant en qualsevol sector idees noves que incubarem i ajudarem a que es converteixin en empreses i estem intentant identificar spin-offs, startups, empreses que ja estan al mercat amb idees que poden ajudar a sortir de la crisi, amb la mateixa idea que en comptes d'incubar aquí el que es faria seria accelerar els projectes. Aquesta és la nostra resposta. Ens hem hagut d'innovar i què hem fet? Doncs, en comptes de fer una gala tradicional, doncs estem fent aquest programa de televisió. En comptes de fer la comunicació, posant diaris anuncis als mitjans o anant a la ràdio, el que hem fet és una entrevista diària a un líder d'un sector, de cada un dels sectors, n'hem fet 90 durant tot aquest temps, demanant-los quines són les oportunitats, quines són les fortaleses i les estratègies perquè aquell sector surti de la crisi. Jo convido a la gent que participi als Premis Talent i, a més, que es mirin aquestes entrevistes, que mirin quines entrevistes són del seu sector, perquè allà poden trobar pistes de gent que són líders del sector de cada un d'ells.